Hola, molt bona vesprada. Avui anem a parlar de la Universitat Popular de Gandia. 32 cursos, activitats i tallers. Eixa és l'oferta que d'ací no res es posarà en marxa en aquest espai on estem ara mateix, que és la seu ubicada en la plaça Loreto de la Universitat Popular de Gandia, coneguda com a la UPG. Ja són 35 els anys que venen desenvolupant-se en aquesta activitat cultural, formativa, educativa i social, perquè això és un espai en el qual la gent ve a formar-se, però també a divertir-se i a fer noves amistats, però sobretot en una oferta de qualitat. Ja ho dèiem, en este 35 aniversari de la UPG, i nosaltres anem a parlar amb el seu director, que està així esperant-nos ja, Lluís Romero. Lluís, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, 32 cursos, he dit, te dono 32 cursos. 32 cursos, entre cursos quatrimestrals, Després tenim tallers més curts també, i el que anomenem també activitats, que són les eixides, les excursions i tal, que des de fa uns anys estan tenint una acollida gran. Clar, és un model de la UPG que està tenint molt bon resultat i que es manté. Hi ha novetats, per exemple, que enguany el taller de ceràmica torna al districte de Santa Anna, però estem parlant en general d'un model que té molt bon resultat i es manté en quant a activitats, tallers, de tot. N'hi ha una oferta estable, entens? Perquè n'hi ha una sèrie d'activitats que són demandades de manera periòdica, no? I que tenen un públic, a més, no? Però després n'hi ha una altra sèrie d'ofertes que cada any intentem innovar. El que tu el refereixes, que és el de ceràmica, pues és un curs històric. Mític. Un curs històric, que dir, a més en Santa Anna, no? És a dir, en l'època en què Santa Anna era un barri marginal, no? I bueno, allí es va mantindre l'oferta de ceràmica, que malauradament durant un temps ha estat en obres i bueno, ara podem recuperar-la en millors condicions. Ara n'hi ha un espai nou, en un forns nous, etc. No? I bueno, evidentment la gent en seguida ha recuperat aquell interès que tenia per la ceràmica i s'ha omplit en seguida. Bueno, després coneixerem, perquè anem a parlar amb alguns professors, professores encarregats de diferents tallers, i ahí estarà Boro Mañó, que és el professor de ceràmica. Estem parlant d'una activitat social en general, en majúscules, que genera la UPG, perquè així n'hi ha tallers que es desenvolupen la majoria d'ells en aquest espai, però n'hi ha també, estem comentant, eixides, visites guiades al patrimoni, a espais naturals. És tot un comboi, no?, el de la UPG. Sí, que això manteniu. Efectivament, és a dir, no, així no es tracta d'examinar a ningú ni de que la gent vinga a sofrir una pressió per aprendre alguna cosa, al contrari. És a dir, així la gent ve sense ningú tipus de pressió a utilitzar el seu temps de la manera més positiva possible, de la manera més creativa possible, i bueno, evidentment ara la gent arriba a la jubilació o resulta que té molt de temps lliure en unes condicions físiques que estan molt bé i per tant bueno, no volen quedar-se en casa cuidant nets i venen a fer allò que sempre havien volgut fer, és que sempre havia volgut pintar, o és que a mi la fotografia sempre m'ha cridat l'atenció, o la ceràmica, perquè jo i tal, no? Vull dir, sempre n'hi ha, ara tenim un també d'escriptura creativa, no? Sí. Que hem recuperat, aquell que feia Adriana Serlich, que per raons també de salut i tal va haver de deixar i que va iniciar tota una sèrie d'activitats i d'iniciatives que ara també reprenem. No? Sí, crec que després Antonio s'ho contarà. Exactament. Escriptura creativa. Aneu a tindre. Per tant, n'hi ha una sèrie d'activitats també enquadernació, enquadernació artesanal, que és una cosa que pràcticament s'havia perdut i que la gent pot recuperar d'aquesta manera artesana de no només d'enquadernar-se llibres o d'enquadernar-se àlbums de fotografia i això, sinó també restaurar alguns llibres d'aixòs que tens per casa que te'ls estimes molt i que s'han deteriorat pel temps o que són herència familiar. No? Bueno, pues totes aquestes coses anem introduint-les i bueno, vaig a dir-te que la gran sorpresa d'enguany ha sigut un curs d'arrossos que fem. Arrossos? Un curs d'arrossos. Que començarem el curs de cuina en un taller d'arrossos i que n'hi ha més de 50 persones apuntades i malauradament només en caben 12. O... Bueno, Josep Pierre estarà ben content que no pots generar un taller d'arrossos. Home, efectivament, i a més podríem portar-lo també a que fera alguna masterclass. Sí. Una cosa, són 35 anys, enguany compliu 35 aniversari i ja són molts anys com a director, Lluís, de la UPG. Suposa que satisfacció absoluta en veure com ha anat evolucionant i el
model que es manté, que pot donar més encara de sí i que la resposta va incrementant-se. Per cert, durant aquests dies del 3 al 18 d'aquest mes d'octubre s'ha de formalitzar la matrícula perquè es fa un sorteig, perquè és tanta la demanda que s'ha de fer un sorteig. Sí, mira, pues, no caben tots i per tant s'ha de fer algun sistema que siga el més just, però el més democràtic. No? Per tant, es fa un sorteig i aquelles persones que tenen la sort d'eixir en el sorteig pues, poden formalitzar la matrícula a partir d'aquests dies ja. Val? I bueno, pues, estem molt contents perquè la veritat són 35 anys són 35 anys d'una oferta que ha anat creixent i que ha anat consolidant-se i que avui en dia ja pense que és un clàssic, no? Que s'acaba la fira i immediatament la gent pensa en la Universitat Popular sí. i en apuntar-se a les activitats. Jo crec que el repte que tenim ara és descentralitzar realment la Universitat Popular. Ja anava a parlar d'espais. Clar, és que aquest espai ja es queda menut i per tant hem estat durant molt de temps treballant en barris i treballant en col·lectius i tal, però no d'una manera profunda, m'entens? Ha sigut una cosa més de compromís, de bueno, pues deixa'm aquest local, utilitzem aquell barri, però jo pense que n'hi ha que involucrar també a la gent del barri, a la gent de cada un dels districtes i que la Universitat Popular tinga una presència real en aquests llocs. Eix és el repte de la nova regidoria, ho hem parlat i estem en aquest camí. Ara veurem. O sea, que podem parlar ja dels primers passos de la descentralització de la UPG. Sí, sí, de la descentralització sempre ha existit, sempre hem fet cursos en tots els barris, però es tractaria de crear un model a on la mateixa importància tinguera el vindre sí que anar a algun barri, sí. No? I on la gent estiguera involucrada. O sigui, realment no siga que la UPG va als barris, sinó que el barri genera la seva pròpia activitat. Important està aquesta qüestió, i a més, per ja anar rematant aquesta xerradeta, Lluís, perquè tenim pendent, crec que anem a pujar a la sala de plàstica, perquè allí estan dos professores i dos professors d'algun de les matèries que s'hi participen, esperant-nos, però també important, parlant d'aquesta activitat social que genera l'UPG al voltant, que és tot un luxe, que així també es fan exposicions, crec que una o dues vegades hi sigo a la plaça Loreto, monteu ahí una mena de mercat, i el que deia, exposicions en les mateixes obres que generen els alumnes, és un cicle. És un centre de dinamització, és un centre de socialització, com tu dius, és a dir, la gent no només ve a aprendre, ve també a involucrar-se, diguem-ne, en la vida social de la ciutat i també a nivell de relacions, no? Sí. I per tant, pues, totes aquestes coses fan ciutat, fan relacions i tot això és molt interessant, no? És de veres, pues, exposicions tenim, com que tenim molts cursos d'artesania, de manualitats, de patchwork, de bolillos, manualitats mateixa i tal, de fotografia, de pintura, doncs sí. Pues ells tenen un espai així, modest, menut, però on poden mostrar les seues obres i cada mes es fa una mostra on ells són protagonistes. No? I també, evidentment, pues, ixen a pintar al carrer, també es fan eixides per conèixer la ciutat, l'entorn, el nostre patrimoni artístic i cultural. I bueno, ara enguany hem introduït també conèixer l'art urbà. És a dir, ara n'hi ha tota una... Tenim unes obres d'art urbà que val la pena, no?, visitar-ho i disfrutar-ho. Sí, que en els últims anys han eclosionat, no?, en la ciutat i mos apareixen per les parets i bueno, la gent va un poc també despistar, dient, bueno, així què passa, no? Contribuïm també a eixa informació, a eixa pedagogia de lo que la gent té en la ciutat, en la seua ciutat, no?, en el seu espai públic, que ho conega i que ho respete i que ho disfrute, no? Com es tracta de no desaprofitar-hi una oportunitat. No res, nosaltres ho aprofitem tot. Lluís Romero, com a director de la Universitat Popular de Gandia, de la UPG, moltes gràcies. Ara anem a pujar a la planta de dalt per a veure, conèixer un poc més algunes de les matèries i enhorabona i per a celebrar aquest 35 aniversari. Moltes gràcies a vosaltres per el temps que li dediqueu i l'efecte que li teniu a la Universitat Popular. La veritat és que sí, gràcies. Nosaltres seguim perquè anem a conèixer ara al detall algunes de les matèries que s'ofereixen així a la Universitat Popular de Gandia. Música.
Nosaltres estem recorregant el que són les instal·lacions de la Universitat Popular de Gandia i hem pujat fins a la tercera planta i estem així en la sala de plàstica. Així es desenvolupen diversos cursos de la Universitat Popular de Gandia i un dels que es desenvolupen en aquesta mateixa sala en la que ens trobem és dibuix i pintura, que podríem dir que és una de les ofertes estrella de la UPG, de la Universitat Popular de Gandia. I la seva professora està així, però no només ella, perquè tenim a quatre professors que formen part de l'equip de la Universitat Popular de Gandia. Antonio Trijueque, professor de escritura creativa. Antonio, buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, ahora preguntaremos un poco por los cursos. Presentamos a tus compañeros y compañeras. Sara Lirón, profesora de inglés segon. Sara, buena vesprada. Buena vesprada. La profesora de dibuix y pintura que os comentaba, Lorena Gorrita. Lorena, buena vesprada. Buena vesprada. Y claro, podríem dir que un dels experts de la Universitat Popular de Gandia, per les dades que porta de trajectòria, a nosaltres també, Boro Mañó, professor de ceràmica. Boro, buena vesprada. Hola, buena vesprada. Bueno, estem en aquesta sala, ara es parlaràs, perquè crec que la que més coneix aquesta sala és Lorena, com a professora de dibuix i pintura. Però, Antonio, professor d'escritura creativa. El nombre nos lo dice todo. Escritura creativa, narrar, escribir. ¿Cómo es nuevo, profesor? ¿Se estrena este año como profesor de la UPG? Sí, ya había una profesora y yo lo hago este año. Y va a ser, ¿cómo va a plantear el curso? Lo más práctico posible. Va a ser, pues como estamos aquí con el taller este de plástica, va a ser todo a base de trabajar y de pasarse información y de cuanto menos teoría. Bueno, lo que pasa es que siempre habrá una introducción para que luego cada uno pueda aportar también sus conocimientos. Es un intercambio total de conocimiento, porque no va a haber un profesor y unos alumnos, sino que va a haber, bueno, alguien que dirige el curso, pero sobre una base siempre práctica, para que vaya desarrollándose las capacidades que tenga cada uno, porque no tiene por qué ser, si la literatura ya es creativa de por sí, pues que cada uno opte o por la poesía, o por el teatro, o por la narración, o por lo que el Marlowe, o por una mezcla. O sea, que se va a un amplio abanico de todos los géneros que pueden haber de escritura. Claro, y que cada uno elija lo suyo, y luego también habrá juegos para, igual que la poesía, igual que el teatro también es poético, ha habido teatro poético de Lope de Vega, pues que sea el teatro en prosa o buscar juegos también por ahí de todo lo que sean las figuras retóricas y todo eso plantearlo para que se vaya viendo como una cosa natural del curso. Porque la cuestión es hacerlo atractivo, es divertirse, no hay nada que mejor que aprender divirtiéndose. Y nada de erudición, todo es a base de diversión, sí, para que no sea un curso que no sea un curso académico, sea un curso, digamos, abierto y en el que cada uno pueda expresarse como mejor pueda. Porque igual que cuando si es un curso de cocina, un curso de esto de aquí, de plástica o de dibujo, pues es cada uno tiene su técnica. Sí. Entonces, eso es lo que tiene que aportar cada uno desde su punto de vista, desde su igual que. Sí. ¿Y está usted preparado? Porque algún alumno o alumna puede dar sorpresas, porque son diamantes en bruto, que con esa teoría mínima y sobre todo mucha práctica se puede descubrir un buen talento, ¿no? Claro, porque no hay que confundir lo que es, digamos, la erudición con el artista. El artista, a lo mejor, no tiene por qué necesidad de saber mucha teoría. Él simplemente se pone a pintar, o se pone a esculpir, o se pone a narrar, y eso ya es su vida. Luego, tenemos a lo mejor uno que es muy erudito, pero cuando le dicen, como por ejemplo, yo que sé, por citar a Fernando Savater, que es cuando se puso a hacer novela, pues dijeron, no, déjalo, vete a lo tuyo, que la erudición no es lo tuyo. Sí. O sea, lo de la narrativa o lo de la creación no es lo tuyo. Pero aquí vamos a ir precisamente por la creación, no por la erudición, pues la dejaremos ahí. Sí, de vez en cuando, hombre, yo también trataré de traer o relatos cortos o a lo mejor incluso también proyecciones de películas. Hay una película, bueno, dos películas que tengo en la cabeza, que es una francesa, que es El taller de escritura, justamente, que se llama, y otra que es El autor, que es una película española, que va sobre eso también, que es la trama de todo un taller de escritura y cómo se va desarrollando la narración ahí. Bueno, vemos que lo tienen todo muy, muy bien preparado para este taller de escritura creativa. Y del taller de escritura creativa anem a l'anglès, porque ya saben que seis idiomas no anem a cap lloc. Y sobre todo el inglés, porque en este caso, Sara, el inglés continúa siendo el idioma fundamental que habría de ser obligatorio para todos, ¿no? Para todos, sí, por supuesto. El gastem todos los días, todo per allá del mundo. Y a més, per a qualsevol incidència laboral,
quan més bon nivell d'anglès, millor que millor. Parlant de nivells, anglès 2 he dit, perquè així hi ha diversos nivells d'anglès, no?, en la UPC. Sí, en tenim el anglès 1, que s'encarrega a Gemma, la meva companya, i anglès 2, que sóc jo, que és un nivell un poc més alt, no molt, però perquè seria com una 2. Més o menys. Com a professora exigent, la disciplina és important. És important, però per a mi l'important és que s'ho passen bé i sí, aprenguen al mateix temps que ells disfruten. Mm-hmm. Perquè suposo que també, el mateix cas que comentàvem en Antonio, en anglès hi ha molta teoria, però suposo que tu plantejaràs les classes en molta conversa, no? Molt de parlar, així planteges tu els... Perquè tu l'any passat, és el segon any que vas haver de donar classes d'anglès 2 així en la UPG. Quin és el balanç que faries d'aquest primer any passat? La veritat és que jo estic molt contenta i crec que vas tindre una bona acollida entre tots, mm-hmm, la veritat. I una cosa ja per a plantejar, com plantejaràs este curs? Spinning, escritura, una barreja? Barreja. I mesclant tot en jocs, però sobretot speaking, perquè molta gent de la que ve així vol l'anglès per a viatjar, sí, aleshores ells necessiten una soltura que jo crec que nosaltres podem treballar així. A lo pràctic, no? Sí, directament. Exacte. Perfecte. I també el mateix cas, l'any passat es va estrenar i repetís per segon any consecutiu així a la UPG, és la professora de dibuix i pintura, Lorena Gorrita. Bueno, Lorena, en esta sala estaràs com pez en el agua, no? Sí, sí. Este és el teu espai de treball de cara a l'alumnat? Que estem super a gust, així tots. Dibuix i pintura, comentàveu al principi, és un dels cursos estrella, on més demanda n'hi ha, i crec que n'hi ha diversos grups de dibuix i pintura així a la UPG, no? Tenim 4 en guany, si no és que mira... Así que jo em toca a mi donar-los els 4. I com planteges com es plantegen els cursos de dibuix i pintura? Dones algun model, es posen a pintar, hi ha teoria també o una barreja, com? Sí, una miqueta de tot, la veritat. Es comença a veure com treballa la gent, cadascú, i així pues, jo ja vas veient el nivell que té. I a partir d'ahí és quan ja exigeix unes activitats per a que aprenguen bé el que és la matèria i tot. I adaptant-te al nivell de cadascú. Sí, exacte. I vaig al nivell de cadascú perquè ningú s'agobie ni res, perquè n'hi ha alguns que sí que saben una muntó i altres no. Hi ha diferències. Una cosa, acabes de dir que hi ha varietat, però ara que no m'ho sent ningú... N'hi ha artistes, vols artistes així, o ve molta gent que quan dibuixeu qualsevol cosa per veure el nivell que hi ha, el posen les mans al cap, o per a res? N'hi ha de tot, però n'hi ha molt artistes, sí, molt, que no fa falta ni dir-los res. Saps que a vegades dius, saps més que jo, o sea, sí, és que no és... I altres pues, sí que tens que anar a poquet i corregir-les, però per això estem. I des d'una cosa, des del meu desconeixement, en quant a tècniques, tracteu diferents tècniques o se centreu en alguna tècnica de pintura? Això és el que jo intento sempre, l'intentar que els meus alumnes aprenguin totes les matèries, que això és difícil, sí, perquè a vegades algunes agarren l'oli i ja no volen soltar l'oli. I jo sempre dic, va, ara l'aquarela, ara l'acrílic, ja anem a... investigant un poquet el material i mesclant una en altres tècniques i de tot. I això és el que vaig a fer enguany. I les vaig a obligar a que ho facin. A que passen per tots els estils, perquè a més, això és un favor que es fa a l'alumnat, perquè és una manera de que proven i tal vegada descobreixen alguna tècnica en la qual no s'havien posat i descobreixen que és la seua, no? Sí, l'any passat l'aquarela van fer en diferents tècniques, en els llapis aquarelables, en la tinta xina, i van fer ahí una mescla molt xula i no l'havien conegut ells. Ells, així que sí, evidentment, però és una experiència molt bonica. I han dit que volien continuar enguany en la mateixa línia, perquè els va agradar una moto. Pues si no volen, així no ho tindran, no? Ahí está. Bueno, anem a recordar que durant aquests primers dies, del 3 al 18 d'octubre, s'ha de formalitzar la matrícula a aquelles persones que han sigut triades en el sorteig, perquè és tanta la demanda que després d'una inscripció s'ha de fer un sorteig i ara ve la matrícula. Boro Mañó, professor de ceràmica, pensant la ceràmica, esteu d'enhorabona enguany, perquè torneu a aquest districte de Santana, suposa que satisfacció, i això és bona senyal, no?, de comptar en aquest espai en Santana. Clar, efectivament, hem estat 5 o 6 anys en el taller tancat perquè per raons alienes a nosaltres pues,
es va cedir a una altra funció, però l'Ajuntament després, en un local que tenia al costat, ha reconstruït el taller i tornem a l'activitat de la ceràmica, que a més era una activitat molt demandada. De fet, les inscripcions han superat per tres vegades les places que hi ha. Ceràmica, realment, sabem que és la ceràmica, però com planteges els cursos de ceràmica? Es partís de zero, n'hi ha diversos nivells, s'agrupen per nivells. Com es planteja i què és el que fan en els tallers de ceràmica? Enguany hem dissenyat un curs d'iniciació, perquè no sabem si recuperarem gent, que antics alumnes, aleshores hem pensat que el millor era començar de zero. Si hi ha algun alumne de Santís que vol vindre, doncs efectivament serà benvingut i li farem una tutoria, no? Sí. Però el curs l'hem pensat per a gent que no tinga ninguna experiència. I hem pensat un curs, doncs això, dividit en dues parts. La primera part serà d'aprendre tècniques bàsiques de construir un objecte ceràmic i la segona part, tècniques bàsiques de decorar un objecte ceràmic. Allí contarem en tota la infraestructura necessària, des de fer la peça fins a coure-la i emportar-se la cuita. Una coseta, enguany, 35 anys, 35 aniversari de la Universitat Popular de Gandia. Bueno, tu ets una de les persones més antigues, més expertes de la Universitat Popular de Gandia. Què ho haurà dit, 35 anys, i això cal celebrar-ho per lo grande, no? Efectivament, sí. A més, mantenint estem s'han canviat des d'aquells inicis on tot era il·lusió, es feien les coses per il·lusió i perquè havien estat, diguem, lluitant perquè Gandia tinguera estructures culturals, no? I la Universitat Popular és d'aquelles que continua mantenint la il·lusió i no només som un centre educatiu, tratem de ser també un espai de dinamització sociocultural, no? Lorena no t'ha comentat que ella, per exemple, organitza excursions a exposicions per València, per Alacant, on siga, no? Sara fa baix en els alumnes i canten, no? Clar, això també és un poc un club social, on hi ha gent que ve per estar en companyia, per a passar un rato, per a participar en activitats i hem de tindre en compte també que la universitat organitza exposicions, junten l'associació d'amics, organitza visites guiades per posar en valor el patrimoni històric artístic. No? En fi, organitzem conferències, o sigui que continuem en el mateix espírit de generar un ambient cultural, social, que arribe a tota la ciutadania. Perfecte, i esteu aconseguint, heu aconseguit, i ja estan aquests 35 anys que valen. Moltes gràcies, Boro, Sara, Lorena, Antonio, per compartir aquesta passió que teniu per la docència, per l'activitat social, per l'activitat cultural i per l'activitat educativa que tot envolta a la Universitat Popular de Gandia. Moltes gràcies i feliç aniversari, 35 anys. Gràcies. Gràcies. Posem el punt i final de temps de Magazine Telesafor des d'esta sala de plàstica de la Universitat Popular de Gandia. Són tres plantes d'activitat frenètica que comencen un any més en este 35 aniversari de la Universitat Popular de Gandia, la coneguda com a UPG. En què de les paraules que ha dit Boro, este club social de la UPG, Universitat Popular de Gandia. Activitat social, compartir, fer nous amics, amigues, esa vessant educativa, esa vessant cultural, i tot ho trobem així, en la UPG, en la plaça Loreto. Del 3 al 18 d'este mes d'octubre estan fent les matrícules i ja a començar a treballar i a disfrutar en la UPG. Gràcies, fins la pròxima, Gassin.